Llibre dels Salms. Capítol 105, versets del 23 al 45. Israel emigrà a Egipte i Jacob s'instal·là al país de Cam. Ell augmentà el seu poble en gran manera i el feu més fort que els seus contraris. Però canvià el cor d'ells perquè odiessin el seu poble i actuessin insidiosament contra els seus servents. Envià Moisès, el seu servent, i Aaron, el qual havia escollit. Realitzaren entre ells els senyals predits i meravelles al país de Cam. Envià tenebres, que tot ho enfosquiren, però es resistiren a les seves paraules. Canvià les aigües en sang i feu morir els peixos. Infestar de granotes al país, fins i tot les cambres reials. Va ordenar que caigués un núvol de tàvecs i mosquits per tot aquell territori. En comptes de pluja els donà pedregada, flames de foc per tot el país, destrossar les vinyes i les figueres i arrasar els arbres d'aquell territori. Va ordenar que vingués la llagosta, una invasió imponent d'insectes que arrossegà totes les plantes del país i devorà el producte de la terra. Va matar tots els primogènits, les primícies de la seva vigoria. Va fer sortir el seu poble en plata i or i entre les seves tribus no hi havia cap resseguer. L'Egipte s'alegrà de veure'ls marxar perquè estaven esfereïts de la por que els tenien. Estengué un núvol, com un tendal, i un foc perquè fes llum durant la nit. El seu requeriment feu venir guatlles i els va atipar amb pa del cel. Obrí la roca i els rajà un doll d'aigua que corregué per l'estepa com un riu. És que recordava la seva sagrada promesa feta a Abraham, el seu servent. Va fer sortir el seu poble amb joia, els seus escollits amb alegria. Els donà les terres d'altres nacions i s'apropiaren les hisendes d'altres pobles per tal que guardessin els seus manaments i observessin les seves lleis. Aleluia!